Que el negro, la gaviota o allà en l'Havana eren algunes de les habaneres que van sonar aquest divendres al vespre a la plaça de Sant Cornel. I és que l'Associació de Veïns del Centre de la Vila ha portat un any més l'aplec d'habaneres. Aquest any, el grup Porvó, acostumat a tocar habaneres clàssiques i noves, valsos mariners o boleros, va ser el protagonista de l'acte. Els assistents van poder degustar fins ben bé les 10 d'entrepans de botifarra, coca de forner i vi, mentre el grup no es feia amb l'escenari. A les 10 tocades, la presidenta de l'associació va posar el dia de les propostes al barri per aquest setembre i va agrair l'assistència a l'aplec. Setembre hi hagi un clàssic a Cardedeu, que la gent les espera perquè, com pots veure, vull dir, està a tope la plaça i, bueno, nosaltres, doncs, és molts nervis, molt l'esforç, però això és la compensació que tenim al veure que la plaça està plena i que la gent s'ho passa bé. Així, deixava pas a les habaneres de Porvó, molt marcades per les creades pels vells cantaires de Calella. Moltes de les peces van ser cantades pel públic i van amenitzar la vetllada, tot esperant el cremat que, fent xup-xup, els tenien preparats per la mitja part. I dudo los mi doli se marejó.